Així estem amb unes vistes espectaculars. Estem a 15 minuts de pujar a 1.000 metres d'altura. Només vaig a dir això. Everybody say, oh! Oh! What a wonderful view! Marc, dins de l'oferta turística de la teua empresa, les rutes en Jeep son les més solicitades? Sí, son una de las más solicitadas porque nosotros trabajamos mucho con todos los países de Europa. On disfruten més els turistes? En l'aigua, en l'aire o en la muntanya? Es como ir a un restaurante. Cuando a mí me preguntan qué quieren comer, pizza, fast food. Últimamente hay mucha gente que quiere hacer cosas en el mar, pero en la montaña tira muchísimo también. Jo és que sóc una mica friqui de la muntanya. A mi em fa igual que faci calor, que faci fred, que faci el que vulgui, no? El que es té la possibilitat de muntar així tan a prop de la muntanya és una molt bona oportunitat que tenim que aprofitar, no? Tenim tan a prop esta possibilitat. Ara que sembla molt fàcil, no ho sé, m'agradaria provar. Marco, ¿me deixes provar? Mira, he pedido la autorización a todo el mundo, me han dicho que sí, pero no mucho, Dime que sí. un poquito. Un poquito. ¡Vámonos! ¡Yujú! Què tal ho estic fent, Marc? Pues mira, cada segundo estás mejorándote. Ahí tenim Benidorm, tenim Altea, el parc de Serra Gelada. Estem a una alçada considerable. És un alt en el camí que ens ofereix este preciós passeig en Jeep. Ara sí estem de categoria. Així és que molt recomanable per estos últims dies d'estiu passejar per la Marina Baixa.